Territori sonor. El món està ple de flors, que interessant descobrir. La música és una font inesgotable d'energia i un dels artistes que sap canalitzar-la i transformar-la en una dosi extra d'alegria per a grans menuts menudes és Wilfrid Pelló, que està a Guillem Nicolàs immers en la gira de presentació del seu primer treball. Energia humana és el títol del disc de debut que Wilfrid va publicar a finals de 2021 i que ja ha presentat amb tota la banda en diferents escenaris. Després d'haver passat per localitats com Alzira, Silla, Xàtiva o Algemesí, dissabte arriba a Benifaió amb la seva força característica. Al saló no hi ha paret, al meu cor no he construït, no hi ha color de pell, el món ha de cantar. Energia per a construir i taronges per compartir, canta Wilfrid en este tema que sonarà d'ací a 2 dies al Centre Cultural Enric Valor de Benifaió. I per a saber com es presenta esta cita, tenim al telèfon el mateix artista, Wilfrid. Gràcies per estar en Territori Sonor, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Un plaer per a mi estar en Territori Sonor, que recolzeu la música en valencià, molt bé. Això sempre. I com afrontes tu com a artista la teua actuació en un poble que coneixes molt bé, com és Benifaió? Sí, la veritat és que estic molt content, estic ahí un poc massa emocionat, ja ploro d'emoció pensant-ho. Perquè el resulta que la meva escola on jo treballo i on han nascut les cançons està enfront del centre cultural. Ai, que bé. Aleshores va vindre la gent que va fer el llibre de la Molta Por, els xiquets i xiquetes, els xiquets i xiquetes que feren la pel·lícula del Club dels Estranys, i bueno, van estar ahí recolzant-me i cantant amb mi, i això va ser crec que molt emocionant. Segur. La banda no sap la que anem a liar. La banda mateixa crec que l'espectacle em va ser al revés. Este serà el 5è concert de presentant el teu disc, Energia Humana. Sí. Com està sent l'experiència de portar aquestes cançons plenes d'energia al directe? Però la veritat que està sent molt espectacular. Jo pensava que anava a ser molt d'iniciar una coseta i estar ahí un poco modosito, ¿no? I estar ahí un poc, ostres, això podien fer així i tal, però no. No sé si a lo millor el tema de la quarantena, d'haver estat esperant tant, no? I d'estar ahí en silenci en tu mateixa i ideant les coses des d'una calma que la societat no ens dona, ens ha donat este bagatge que bé, la gent està amb moltes ganes, la gent aporta un mogolló d'energia a les cançons que a mi mateixa em sorprèn també. Així que molt contents. Ja fem bolos i aquesta normalitat que necessitàvem, tant més grans com més menuts, és tan necessària i tan bonica que claro, que si damunt la tornem en música, pues estem supercontents i jo estic superfeliç, la veritat. Com et sents tu amb el micròfon dalt de l'escenari, Wilfrid? Pues em sent molt còmode, la veritat. No sabia jo que... Perquè jo sóc actor, aleshores també pensava rebaixar-me un poc el tema d'afrontar-me ara un poc a ser cantant, no? De no manejar-me massa, de no comunicar massa, sinó fer que la música siga un poc el poder principal de l'espectacle, no? I està seguint-ho, sí, i jo mateixa també m'estic trobant amb aquesta tessitura, no? De ser cantant, d'emocionar, de contar històries i contar coses, i la veritat que està seguint molt còmode. Tinc gent que m'està ajudant moltíssim, com Paco Garnelo, com Josep Maravilla, no? Que sí. És gent que porta moltes gires al darrere i inclús m'estan educant, pues aquestes coses no has de dir-les, aquestes coses... I jo ja sé, sí, que jo sóc elegant. I jo sóc un perro viejo un poc, no? I sé que certes coses no has de dir, no has de clavar-te, i la veritat molt còmode. Escoltar-me m'està costant el tema
ostres, Manuela, com t'escoltes des d'un escenari en tant bafle Sí, fins a que saber el t'acostumes costa, claro, sí. saber que és el que realment he d'escoltar jo per a que el que isca fora és el que jo vull, no? I crec que m'emociona massa, me diuen que no m'emociona massa, que estiga més controlant, però és tot inevitable, és la veritat. eixa energia un que portes aprenentatge. dins, canalitzar-la, estàs en procés i com tu deies, Exacte. amb la companyia de Paco Garnelo, també Edu Olmedo, Beatriz Terrades, Álvaro Ponce, Rafa Carpio, Josep Maravilla, Carles Gómez i Dispassos Sonoritzacions. Tu estàs fent Exacte. realitat tot este projecte que tenies tantes ganes de portar al directe i que sempre ho comentàvem, Guillem, hi ha algun extra? Sí, en cada concert has tingut sorpreses dalt de l'escenari i alguns acompanyaments especials. En esta ocasió has dit que tindràs un cos de ballarines i ballarins. Què consisteix això? Sí. La meva filla resulta que, bueno, vinc ara de Massanassa, vivim en Silla, però se passem 4 dies de la setmana anant a Massanassa a l'Acadèmia de Ball Giros d'extraescolar, no? de ball, perquè a la meva filla li encanta ballar, i 4 o 5 ballarins d'altres grups de ball formen el cos del llibre de la Molta Por, i han muntat una coreografia xulíssima per a donar-li a este número musical terrorífic un poc de marxa i d'algo diferent, no? Que cada cançó mostrem alguna cosa diferent, i en la cançó 9 de l'espectacle entra el llibre de la Molta Por, es fa fosc, i entra la meva filla més uns amics. Però no contes més encara, perquè el millor, Wilfried, serà que les persones que ens escolten ho vegen esta setmana a les 6 de la vesprada al Centre Cultural Enric Valor de Benifaió. Les entrades les poden reservar al telèfon 96 178 8909 i tu has posat en marxa un sorteig en les teves xarxes per a regalar 2 entrades. Què han de fer les persones que vulguin participar? Exacte, pues sí. Aleshores han de simplement dir una frase positiva que a ells se servisca per a tindre energia pel matí, que cada un tenim alguna frase per a de motivació. De motivació i una frase d'alegria per a espentar-te i despertar l'energia que porten dins. Han de ficar la frase que vulguen, que siga energètica, i etiquetar a 2 amics que no saben que existim, que llàstima, no saben que existim. Que difícil és començar, i els programadors també, i els agents culturals, però poquet a poquet, que no saben què som, però poquet a poquet estem fent camí, sí. En fareu ara este dissabte. I sortejarem el divendres. Demà de vesprada a les 6 farem un sorteig en Instagram i sortejarem 2 samarretes d'energia humana i 2 entrades gratuïtes, sí. I el 5 de juny estaràs a l'Alcúdia, o sigui que es presenten 2 cites importants per a Wilfried. Enhorabona, disfruta, perquè segur que faràs disfrutar qui vaig a veure't. Gràcies per estos minuts i fins l'altra. Moltes gràcies a vosaltres, que vaig a tot molt bé. Igualment, adeu. Adeu. Sí.